fa des de la Diputació, que organitza aquestes passejades per socialitzar entre diferents poblacions. L'objectiu és que la gent gran socialitzi i tinguin hàbits saludables, fomentant-ho tot des de l'esport. I avui, bueno, estem aquí a Martorell i el recorregut serà sortir des d'aquí a Cansunyer, farem mines de plom i anirem a les roques de Matauet. Després tornarem i farem la dinada, la dinamització i tot el progrés. Des d'aquí sempre hem tret aquest recorregut perquè és un que és molt de Martorell, la marxa de primavera també es fa aquest recorregut, és viable per la gent gran, té, bueno, es veu també Martorell, Pont del Diable, Montserrat, i sempre, bueno, ens agrada com es veu aquí Martorell. Seran 150 més o menys persones, sí. Per avui, si no és aquesta.